La mallerenga emplomallada. El capell hi té una cresta que l'aixeca a voluntat, en particular quan se sent alarmada. El cap és gris. A la gorja hi té una taca de color negre. A les galtes i coll hi té unes fines franges negres que delimiten la taca de color negre i que delimiten també una franja de color blanc. El bec és negrós. El dors és marró grisós i per sota és blanquinós. Les puntes de les ales i cua són més fosques. Menja insectes, aranyes, llavors i fruits. Nom científic: Lophophanes cristatus, en anglès Crested Tet.